Bones, què tal? Com esteu? Espero que estigueu tots bé. Jo avui estic aquí per fer-vos una recomanació literària i és aquesta d'aquí, que és La psicòloga de Helen Flood. És un llibre que també trobareu a l'eBiblio. El teniu disponible en català i en castellà. El que sí que veig és que ja està prestat i té reserves. Així doncs, si us interessa, entreu ràpidament i feu la vostra reserva per llegir el més aviat possible. Per què us el recomano? Perquè és una novel·la negra, és d'una noia que és molt jove i és psicòloga. I aquest és el seu primer llibre, i això es nota perquè és un llibre molt fresc. Per què us el recomano també? Perquè és una mica atípic. Jo estic acostumada a llegir llibres de novel·la negra on el protagonista principal és el policia que porta la investigació. I normalment aquest policia sempre viu turmentat i té un passat molt tràgic i és tota una història. En aquest cas sí que apareixen els policies, però no sabem gairebé res d'ells, sinó que la història està explicada des del punt de vista de la dona de l'home que desapareix, que és en Sigur, i ella és la Sara. La Sara és psicòloga, vale? D'aquí el nom del llibre. Llavors veiem com passa tot el procés policial a través dels seus ulls i veiem què pensa i què sent ella. Llavors, és molt interessant i es nota que l'autora és psicòloga i al final no us faré spoilers, però també és sorprenent, jo no me l'esperava pas i ni qui era ni per què ho havia fet. Espero que us agradi, espero que la pugueu llegir i ens veiem ben aviat. Adéu!